Som aquí gent d'Agbar, gent de la Universitat Internacional Menéndez Pelayo, el doctor Modest Batlle, per presentar el segon seminari internacional que organitzem des de la FES i des de l'Ajuntament d'Olot, lligat aquest any a Empresa i Aigua. Sabeu que ens vam comprometre a fer un cicle de 3 anys, sobretot dirigit molt als sectors econòmics de la ciutat. L'any passat vam fer lligat a Empresa i Energia i aquest any presentem aquest segon seminari que el dedicarem a temes d'aigua. També és un tema que, sobretot per les empreses càrniques de la nostra ciutat i de la nostra comarca, que són molt usuaris de l'aigua, és molt important. Tot sovint, tant a l'alcalde com a jo mateix, a la comissió d'Innovac, tractem projectes lligats amb el tema de l'aigua, perquè per les empreses és un tema important, tot el tema del reciclatge, dels consums, etcètera, etcètera. I, per tant, ens semblava també un tema molt, molt important i aquest any dedicarem aquest seminari en aquest tema. L'any que ve farem infraestructures, i per tant hauríem Transport. temes de transports, i per tant hauríem fet 3 àmbits molt importants per a les empreses: energia, aigua i transport. L'Ajuntament va considerar oportú dirigir la temàtica aquesta o proposar aquesta temàtica i a tal efecte vàrem buscar una persona de reconegut prestigi, com és el catedràtic el senyor Gómez Batlle, que podia portar gent i suggerir gent que fossin interessants perquè les persones que volguessin d'alguna manera aprendre poguessin aprendre, els hi poguessin aportar coses que possiblement o no sabien o que els reciclaven. Tinguin en compte que aquests cursos són cursos per persones que ja representa que no que siguin uns experts, però són persones que amb un cert nivell i que, per tant, les persones que a la vegada vindran aquí a fer de professors també a la vegada són persones que a la vegada també són d'un cert nivell, també com a professors, per la qual cosa tenen sempre, sempre aquests cursos. Estem molt contents per ells perquè no és un problema de quantitat, que sí que també està bé, però bàsicament nosaltres aquí el que valorem és el tema de qualitat i realment estem molt contents perquè el tema de qualitat realment aquests anys ha funcionat molt bé i esperem que aquest any no sigui una excepció. L'objectiu d'aquest curs és contactar bàsicament, com els altres, a l'àmbit empresarial. En els tres, jo diria que la primera sèrie dels seminaris era molt vers la vessant acadèmica. Ara hem entrat molt més, volem entrar molt més, d'acord amb l'Ajuntament, amb la vessant també empresarial, però sense oblidar, evidentment, l'acadèmica, perquè Girona, Olot, és territori acadèmic i hem d'aprofitar-lo, però sobretot dirigit, com els deia, a la vessant empresarial. La vessant empresarial no només són els empresaris, hi ha més coses a la vessant empresarial, sempre centrats en els empresaris, però hem intentat agafar el tema polític, perquè si no hi ha aquesta relació política-empresarial, malament. El que obre les portes, el que dona les normes, el que decideix el polític, i per tant aquesta trobada polítics-empresaris ens sembla fonamental. Vostès saben, han vist, veuran les persones. També els diria alguns elements singulars. Tractarem el tema mediambiental, perquè veure l'obra, la infraestructura hidràulica, no és només l'aigua, no és el contingut, és el continent, el que ho porta. I les obres hidràuliques ens generen un impacte ambiental, en positiu i en negatiu, no ho sabem, però això és important. No només centrar-nos en l'aigua, sinó en el que porta l'aigua. Un embassament, un dipòsit d'aigua, genera un impacte ambiental dins de la ciutat i això també ho tractarem. També, com a element singular, diríem, volia comentar algunes coses. O sigui, la primera ponència serà del doctor Lluís Berga. Lluís Berga és president honorari de tots els congressos de grans empreses de tot el món. Per tant, fixi's que potser s'ha intentat retrobar una mica aquell esperit de la regulació hidràulica. Aquí al Pirineu els embassaments són els que ens permeten tindre l'aigua després. I el doctor Berga crec jo que, a més de la seva ponència sobre el mil·lenni, que és interessant, podem tenir un debat interessant i important sobre moltes coses, inclús apassionants. Ell ha treballat a la Xina, ha treballat a tot el món i crec que saber coses de més enllà de la nostra frontera sempre és positiu. Com portarem també un portuguès, una portuguesa, Fidelis,
que ens explicarà com fan ells la seva estructuració territorial vers l'aigua. És un tema, potser no l'aprendrem, no sé si aprendrem o no, però és un tema que hem de conèixer també. I no parlem dels empresaris, no? Evidentment els empresaris són els que tenen aquí una part fonamental, el tema del tractament de les aigües residuals, tots els tractaments, el tractament de el que és el negoci de l'aigua a les botelles, que és un negoci, Feliu ens vindrà a parlar també, i comptem, tinc que dir, aquesta part, inclús molt també acadèmica, la gràcia serà Agbar. Agbar ens portarà l'últim, La dernière cri, que diuen, l'últim de tecnologia, l'últim que es fa, l'últim que hi ha en totes aquestes tecnologies. Jo crec que això és l'esperit que tenim. Molts, i diré, ben el subdirector general d'explotacions agrícoles, que ens explicarà les seves tecnologies últimes que han regadius, etc etc. I al final ens vindrà el conseller Santi Vila, que si coneixes és un home esplèndid, i segurament és el que ens explicarà aquesta relació íntima i directa que tenim sempre territori i aigua. Ja ho sabeu que portem la gestió de l'aigua d'aquí de Olot i de 54 municipis més, el que és la província de Girona. Llavors, no, evidentment, no podíem ser aliens amb aquesta xerrada. No? Intentarem, com ha dit el doctor, enginyer de camins, aportar el màxim de coneixement que tenim de les noves tecnologies que ara estem aplicant i que encara queden en el futur. I només una reflexió. Jo penso que l'aigua, tots coneixem que diu que és H2O, no? I per aquesta simplicitat jo crec que és l'element més desconegut dels que podem tenir a casa nostra. Com que se'ns ha dit que era una cosa inodora i no sé què més, no? Doncs insípida, a més a més, no? Doncs s'ha pensat que això és un element totalment fàcil i molt senzill, res més lluny de la realitat. Vull dir, l'element aigua és un element que podem estar xerrant doncs, dies i dies i dies. Aquesta conferència que només dura dos dies, perquè l'abarcarem, com ha dit molt bé Modest, doncs, amb una gran amplitud de temes, però si només ens poséssim a parlar de l'aigua, podríem estar parlant moltes hores i ens donaríem compte de la complexitat que representa doncs, que quan obrim nosaltres l'aixeta de casa surti una aigua i que ens la puguem veure i que sigui una aigua saludable i que sigui una aigua que intentem que no hàgim d'anar a comprar unes botelles de 5 o de 10 litres o d'un litre i mig. No?